Què estàs fent? M'agrada tindre els cabells llissos, però la humitat m'encrespa els cabells. I tinc molta grassa en els cabells. Què dius? Sí, it's greasy. Vols dir que tens els cabells grassos. Els cabells grassos. Per això necessites un xampú especial. És que, mare meva, tens una mata de cabells. Mata de cabells? Che, què vull dir que tens una cabellera llarga? Whatever. Lola, pots tallar els cabells? Jo? Can you cut the splits ends off? Tinc els cabells de punta. Cabells de punta? Sí, tinc els cabells dividits en parts. Tu vols dir que tens les puntes obertes. Yes, that I have split ends. Pots... Què va? Has d'anar a una perruqueria on es pentinen, es tallen